som? Som la plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa. Què fem? Defensem el dret a la sanitat pública de totes les persones. Com ho fem? Explicant com reclamar quan es vulnera aquest dret i recolzant a les persones que ho pateixen. Quan es vulnera el dret a la sanitat pública? Quan no es compleixen els terminis de CatSalut, el demana hora pel metge de capçalera o especialista. En el cas del metge de capçalera, han de donar hora en un termini de 48 hores. Quan es fan visites telefòniques en casos que haurien de ser presencials, com per exemple primeres visites, seguiment a malalts crònics o visites per fer diagnòstics. Quan es posposen proves o control reiteradament, en cas de proves preferents s'han de fer un termini de 30 dies i en proves normals 90 dies. Quan hi ha falta de personal sanitari i recursos materials. Per què s'ha de reclamar? És molt important reclamar per denunciar la precarietat del sistema sanitari que tenim. Reclamar els recursos necessaris perquè les persones sanitàries puguin treballar en condicions i atendre bé els malalts. Exigir el compliment del dret a la salut. El servei de la salut i de la sanitat pública és un servei que paguem amb els nostres impostos. Com reclamar? Per reclamar s'ha de recollir el full de reclamació al teu CAP o hospital de referència. Cal omplir-lo i apretar bé el boli perquè quedi marcada la còpia. És molt important que us guardeu una còpia un cop omplert. Omplir les dades personals de la persona que presenta la reclamació i les dades personals de la persona afectada. Aquí tenim un exemple del full de reclamació del Consorci Sanitari de Terrassa i a continuació l'exemple del full de reclamació de l'Hospital Universitari de Mútua de Terrassa. En els dos casos hi ha els mateixos apartats. El primer apartat, la persona que presenta la reclamació, el segon apartat, les dades de la persona afectada i en l'últim apartat, exposició de la reclamació, és a dir, és l'apartat on s'ha d'explicar els motius pels quals es fa la reclamació. En aquest apartat, a l'exposició de la reclamació, s'hi poden posar diferents motius, com per exemple l'incompliment dels terminis per donar hora. En aquí teniu un quadre dels terminis que s'haurien de complir segons l'ordre de CatSalut. Quan es fan visites telefòniques en lloc de visites presencials. I a continuació us deixem alguns exemples. No em donen hora pel capçalera fins d'aquí 5 setmanes, quan hauria de ser un termini de 48 hores segons CatSalut. Em fan la visita de control del cardiòleg per telèfon quan hauria de ser presencial. Quan es fan revisions pediàtriques telefòniques que haurien de ser presencials. Fa 1 any i mig que m'espero per una operació de pròtesis de maluc. Porto 1 any esperant per un ecocardio o porto 1 any i mig esperant per l'otorrino. És molt important finalitzar les reclamacions amb aquesta frase. En cas de que se'n derivi una patologia greu degut a l'incompliment dels terminis, CatSalut en serà responsable. Després cal signar i portar-lo als hospitals o al CAP per segellar. Un cop segellat, recollir la còpia i enviar-la al mail de CatSalut, o bé enviar el mail de la plataforma i nosaltres ens encarregarem de fer-lo arribar a CatSalut. El termini màxim que té CatSalut per contactar amb la persona un cop posada la reclamació són 15 dies i per al termini màxim per rebre una resposta definitiva són 3 mesos. Si teniu algun dubte o necessiteu ajuda, no dubteu en contactar-nos. Aquí us deixem el nostre telèfon i el nostre mail. I recordeu que defensar la sanitat pública és cosa de totes. Moltes gràcies.